Perfecte, doncs no sé si et vols presentar una mica o... Sí, soc Gaby Susana, ambientòloga i cofundadora i directora de la plataforma Aprofitem els Aliments. Vale. I quin problema suposa el malbaratament alimentari? El malbaratament alimentari per mi, bàsicament, és un escàndol mundial. Un terç dels aliments que es produeixen per a consum humà es perden en la transició del camp al pla. Estem parlant d'una dimensió fora del nostre abast, no? Si el malbaratament alimentari fos un país, seria el tercer país emissor de gasos a efecte hivernacle, rere la Xina i els Estats Units. I amb això ja ho diem tot, no? Estem parlant del 8%, o sigui, el malbaratament alimentari, aquestes 1.300 milions de tones d'aliments que es malbaraten anualment al món, suposen el 8% de les emissions d'efecte hivernacle. Llavors, com a consumidors, o sigui, com a ciutadans de peu, què es pot fer per evitar el malbaratament? A veure, diguem-ne que aquesta problemàtica és molt complexa, requereix una visió molt àmplia del cicle alimentari, una visió transversal. És una problemàtica de la que tots en som corresponsables. Abans em feia la pregunta dels consumidors, en som corresponsables. Sí, en som responsables, però en som corresponsables tots, com a ciutadans, si treballem en alguna de les baules del cicle alimentari i sobretot com a consumidors finals, no? I què podem fer nosaltres? Per mi hi ha 3 coses molt clares. Una, fer un consum realment conscient i responsable. 2, ser conscients que darrere cada aliment hi ha una persona i, per tant, recolzar aquesta economia local, aquests pagesos que tenim al voltant, fer un consum de productes de proximitat, de temporada, etc. Tercer, per mi, que seria la base, és entendre que l'aliment és una matèria primera del valor i que, per tant, té un cost. O sigui, entendre que hem de pagar per aquests aliments, no? No pot ser que els tinguem com una mercaderia barata, que és amb el que s'han convertit en els darrers anys, no? Si féssim la pregunta als nostres avis de quin era el bé més preuat, segur que respondrien els aliments. Mentre que ara, si preguntéssim als nostres nanos quin és el bé preuat, tots sabem què respondrien, no? I no serien els aliments. Vale. I a la plataforma d'Aprofitem els Aliments, què feu com a entitat? A què us dediqueu? La plataforma Aprofitem els Aliments és una entitat sense afany de lucre, creada el 2014, amb l'objectiu de teixir aliances entre tots els actors del cicle per buscar les millors solucions a aquesta problemàtica. Nosaltres vam sorgir d'una inquietud ciutadana. Ens vam ajuntar una sèrie de persones i entitats que ens vam adonar d'aquesta dimensió de la problemàtica i el que volíem era sumar forces per tenir més impacte en les nostres accions. Aleshores, nosaltres, quan ens vam presentar públicament, el nostre full de ruta era el manifest Prou malbarat aliments, i a partir d'aquí ens vam dedicar a fer sobretot campanyes de sensibilització macro, en format de jornades on l'acció principal era un àpat d'aprofitament fet amb aliments recuperats, és a dir, amb aliments que han quedat fora del circuit comercial. Aquesta és la nostra especialitat, diguem-ne, perquè era algo que podíem fer entre tots, mobilitzant-nos tots amb tots els nostres contactes, etc. I aquell mateix any, el 2014, ja vam fer el primer àpat que es va dir al Gran Dinar a Barcelona, aquí al Raval, i vam servir més de 4.000 i escaig menús. A més, treballem a la sensibilització, hem sigut impulsors des de l'any 2016 de la nova iniciativa legal, que és aquesta llei que s'ha aprovat ara abans que arribés la pandèmia, al març del 2020, i diguem-ne que assessorem, catalitzem, no? Tot el que sigui projectes i iniciatives que contribueixen a reduir el malbaratament alimentari. Vale, genial. I de la normativa, vosaltres veu ser impulsors, no? Sí, de la normativa, a veure, aquesta nova llei recentment aprovada
Per nosaltres és pionera, o sigui, és una llei pionera per dos motius. Una, perquè posa el focus en la prevenció o reducció del malbaratament de les pèrdues i el malbaratament alimentari, i dos, perquè interpel·la tots els actors del cicle. Això és importantíssim. Nosaltres, una de les coses que vam insistir molt era amb aquesta necessitat, no?, de visió global, de cicle, de tenir en compte tots els actors, etc. Diguem-ne que als inicis del 2016 vam ser els que vam provocar la primera reunió amb 8 departaments de la Generalitat i la que era en aquells moments la directora de Global Feedback, que era la nostra entitat referent a nivell europeu, i a partir d'aquí vam informar els grups polítics, els vam assessorar, vam redactar un document de propostes nostres i vam fer tot un procés. Hem organitzat diverses jornades de debat, etc., per recollir també quines són les necessitats de les entitats socials, etc. En aquest sentit, i estem, em preguntàveu si s'havia avançat amb el desplegament. S'està treballant ara mateix en el desplegament d'aquesta llei. Suposo que la pandèmia ho deu haver alentit una mica, però aquests processos tampoc són pim-pam i estem treballant, i justament ens han convocat amb una reunió aquest divendres sectorial per tenir en compte totes les esmenes, etc., per valorar totes les aportacions. Genial. El tema de pandèmia, a part de la llei, creus que ha afectat? Es malbaraten més aliments, la gent està més conservadora i els aprofita més? A veure, jo crec que el tema de la pandèmia ha tingut punts positius i punts negatius, evidentment. Estem parlant d'una triple emergència, no?, la que estem visquent, climàtica, sanitària i social, que no és poc. I per tant, jo el que diria, resumint, és que l'emergència, o sigui, aquesta situació, no?, de triple emergència ha provocat una emergència alimentària sense precedents. Llavors, realment, moltes de les entitats s'han bolcat en donar resposta directa a aquesta emergència alimentària. En aquest sentit, nosaltres no ens dediquem a això, ens dediquem a fer una feina molt més silenciosa, no?, de sensibilització i conscienciació, però com a coses positives que ens ha portat aquesta pandèmia és, per una banda, jo crec que hem alentit els nostres ritmes de vida i, per tant, hem baixat a una escala una mica més humana, perquè aquest malbaratament deriva, en molts casos, d'aquesta acceleració, d'aquest ritme de vida que portem, que no ens permet dedicar prou temps, no?, a organitzar-nos bé, a cuinar, a saber anar a buscar els aliments, no?, saber on comprem, o dedicar-hi temps a preparar-los, a aprendre a cuinar, etc., no?, i a tractar-los bé. Llavors, en aquest sentit, penso que ha estat positiu perquè jo crec que ens ha fet qüestionar bastant tota aquesta vida insostenible que portem, no? Una cosa bona, no?, com a mínim. Sí. Vale, doncs vols afegir alguna cosa més? No, alguna cosa que vulguis donar a conèixer? No, potser abans em dèieu que què necessitàvem com a entitat. Bé, el gran obstacle de la plataforma Aprofitem els Aliments és la sostenibilitat econòmica, clarament, que això no ens permet consolidar un equip de persones, un equip humà professional, i per tant, doncs, convidar-vos a la ciutadania a que feu donacions, a que penseu que també el malbaratament alimentari és important i us necessitem per tirar endavant. Els que no tingueu temps per dedicar, doncs, en format de donació seria fantàstic, i també com a voluntariat, doncs que, donades les circumstàncies en les que estem, com que no podem fer aquests grans esdeveniments en què mobilitzàvem els voluntaris, no?, per fer accions concretes, doncs el que sí que necessitem és un voluntariat més de continuïtat, que diem, que ens ajudi, doncs, justament a fer aquestes tasques, no?, a aglutinar el voluntariat, a mimar-lo, a tenir-lo informat, a
esperonar-lo perquè ens ajudi a que ens puguem dividir les tasques i puguem arribar a més, no? I en aquest sentit, doncs, a mi em sap greu perquè no arribo sovint a poder fer aquest tracte més curós amb el voluntariat i animar-lo a que formin una part, a que s'impliquin una miqueta més amb el dia a dia de l'entitat.